Un any més al juny és sinònim de Ruta de les Tapes a Olot. El divendres es va donar el tret de sortida amb el tapòdrom i ara ens queda tot el que queda de més per degustar aquestes tapes, per fer la Ruta de les Tapes per Olot. Ara volem conèixer una mica més aquesta iniciativa, per això ens acompanyen la Neus Jiménez, que és tècnica de l'Associació d'Històratge de la Garrotxa, i en Marcel Jiménez, que és del Bar Lançat. Benvinguts. Hola. Enguany es celebra aquesta novena edició. Tenim 17 establiments eh, que hi participen. El funcionament és similar al que ja hem anat tinguent els darrers anys, no? Sí, el funcionament és el mateix de, de les altres edicions, o sigui, hi ha uns establiments del centre de la ciutat, uns altres eh, establiments de l'entorn, i llavors hi ha el fulletó, on hi ha totes les tapes que fan els establiments, i hi ha un passaport. Uh, aquest passaport consta de vuit caselles, Uh, cinc que són d'establiments de, del centre i tres que esta, són d'establiments de l'entorn. Es diferencien perquè són de diferent color. Llavors, el tapejador que vagi a fer a la ruta els ha de marcar totes allò, bueno, i, i respectant aquestes, aquests segells de l'entorn i del centre. Uh, la gent que els ompli totes té l'opció de votar l'etapa que més els ha agradat d'aquestes vuit que ha aprovat i pot guanyar, pot optar en el sorteig uh, d'una nit, un cap de setmana, a l'hotel Mas La Ferreria de la Vall de Bianya. Tenim el, el passaport, que hi ha per un costat totes les, les tapes que, que podem provar, i per l'altre costat hi tenim aquest, aquest passaport on s'han de segellar, aquí a les caselles rodones, amb el que dèiem, eh, les 5 de color verd que són eh, del centre i les vermelles que són de, de les afores. Eh, el funcionament és eh, més o menys el mateix, tenim aquestes 17 tapes, en tenim una que ens ha portat en Marcel la seva. Explica'ns-la una mica, Marcel, aquesta que podem veure avui. Aquesta etapa neix de, del benestar, d'un de, de, dia a casa, i volia transmetre aquella sensació de que, que bé que estic. No? És dir, què més bon ple que sopar al sofà de casa. Buscàvem sensacions en l'etapa de l'any passat, enfrairar menjar i beure, i aquest any hem anat a buscar el benestar de casa. Una, un pa de diamant amb un desfilat de badelles, ametlles i germinats. Per tant, busquem, aquest any busquem benestar, eh? seguim sí. transmetent una sensació eh? al cap i a, la, i a la fi, seguim amb aquesta idea de les sensacions. Tenim totes les imatges de, de les tapes d'aquest any, si les podem anar, anar veient. Mentrestant, um, tota la gent que participi amb uh, el passaport i voti l'etapa que més els hi agrada, fem un sorteig uh, al Mas la Ferreria, com dèiem, però també la gent ha de votar les tapes que més els hi agraden i a partir d'aquí també és un, una mica un reconeixement no?, per als establiments? Sí, clar, hi haurà, el, es, o sigui, la gent podrà votar les tres tapes que més els hi hagin agradat. Llavors, a molts establiments se'ls fa un reconeixement, amb un marc amb la seva fotografia, perquè el puguin penjar, el puguin exposar si volen, i bueno, que posar prim, primer millor tapa popular, bueno, fins a tres. Sí, sí, que se segueix igual, eh? Vull dir, segueix la mateixa metodologia de fa un parell d'anys en aquest aspecte. És un orgull tenir aquests quadres penjats a casa, eh? Els que els tenim, Sí. Amb, amb les fotos de les Tapes i els sí, reconeixements. Sí, sí, eh? sí. sí. Uh, no sé una mica què és el que, per exemple, tu, Marcel, em sembla que heu participat gairebé cada any, o, o cada any, què és el que ens anima a seguir participant? Què ens aporta uh, la ruta de les Tapes? Primer de tot, una promoció de, del local i, i bueno, i, i exposar les teves sensacions i, les, i el teu saber fer, enviar petits missatges a la gent a través de la gastronomia, que és, un, és el millor pla que podem tenir. A nivell personal, és la satisfacció de, de, de fer coses bones i poder-les adonar. Això, mm -hmm. eh, saber que la gent se'n va satisfeta i contenta d'haver menjat una cosa bona, això necess... no té preu. Fa de cares a l'establiment. És com un repte cada any de crear aquesta etapa per formar part de la ruta. Llavors, per ell és un aparador, una promoció, hi ha gent, la gent es mou, va a llocs que potser no han anat sempre, hi ha establiments que han participat des dels orígens i, i bueno, ja estan molt consolidats i ja són aquests imperdibles, no? Que no, que no pots, mm -hmm. bueno, que ja has anar. Llavors, hi has d'anar. Llavors, n'hi ha de nous que els ajuda a promocionar-se també hi ha un client i un públic molt fidel, hi ha, hi, ha on hi ha gent que porta les nou edicions seguint la ruta de les tapes, però cada any captes gent nova també, no? que, que, bueno, que s'anima i sí, fa sí, la veu. ruta. Llavors, també és veritat que va néixer i era com a nivell més, potser, d'un públic més local, més de comarca, però amb el pas dels anys també s'ha anat veient que hi ha gent de fora, de, bueno, de la influència de proximitat, mm -hmm. eh? de Osona, Girona, Figueres, Banyoles, que també baixen aquí, sabent que fan això durant tot el mes, i es, es posen a fer la ruta. No sé a part, si és... part de promocionar els establiments, es promociona tota la ciutat en global. Mm -hmm. Olot ja és un referent a la província que aquest mes aquí estem a tope, la ciutat està maca. Ara estava pensant també, a vegades tenim tendència a anar a aquells llocs en els que ja hem anat altres vegades, que ja sabem que per motius X eh, ens agrada més. També és una fórmula de, de fer que fins i tot la gent de casa entri en llocs que habitualment doncs, no hi entraria i descobreixi nous, nous establiments, no? Exacte, sí, sí, és un... És és promocional també pels establiments. És això, tu aniràs amb els establiments que, bueno, que normalment doncs, ets client, però també vas a la resta i els coneixes. Potser alguns no hi has entrat mai, però pel sol fet de què fan aquella etapa i t'agrada, llavors... bueno, és com una promoció per ells, no? I és variar la rutina del circuit d'aquell senyor que mm. sempre va als mateixos bars tot l'any. Hòstia, però ja he descobert un lloc nou, ha canviat de rutina. Aquella vida d'aquell senyor queda enriquida per nous amistats, nous establiments, nous, nous, nous paisatges, noves, mm -hmm. noves coses que té que fins ara estava el seu circuit no sortia d'aquí. Doncs canviem-ho, canviem la, la, la visió d'aquell senyor. Mm, I de cares del tapejador, clar, també és el juny, comença el bon temps, hi ha ganes, hi ha ganes de, eh, de, de bon temps de sortir, llavors la ruta convida uh, a sortir, i a més és una ruta per tots els públics, vull dir que no hi ha un públic concret per fer la ruta a les tapes, Tampoc pots quedar amb un grup d'amics, com pots quedar amb la família, com gent de 20 anys, com gent de 60, o sigui, uh -huh. és oberta a tothom i acceptada per tothom. Uh, no sé si és la novena edició, no sé si estem pensant ja en una desena. Sí, bueno, primer eh, acabem aquesta. Sí que tenim en ment, eh, sí que tenim en ment una desena i l'any que ve eh, no farem cap a spoiler, però eh, sí que tenim ganes de fer alguna cosa diferent per celebrar aquests 10 anys de ruta que han passat molt ràpid. No? Vull dir que ni te n'adones i dius, ostres, com va néixer la ruta i ja en portem gairebé 10 anys, no? Llavors... Sí, perquè és molt dinàmic, això. Cada any estem pensant, acabem la ruta i estem pensant en l'altre any. O sigui, si, si l'any que ve ja és el desè aniversari, ens hem de posar les piles perquè l'any que ve sigui fenomenal, fantàstic. Exacte. Sí, sí. No sé si és difícil, hi ha aquestes alçades que ja en portem nou d'etapes fetes. Ara, per exemple, pensant en la desena o, o, o inclús a l'hora d'haver de fer l'etapa d'aquest any, trobar noves idees, trobar noves inspiracions, de dir, ostres, mira, doncs, per què encara no hi he anat? Si tens una cosa dins que sempre t'atrau, qualsevol pensament, qualsevol moment de, de l'any, aquell és el moment que et decideix el que faràs. Per tant, no, ja tot l'any tenim la ment oberta, eh? Ja estem pensant l'any que ve. Ja estem pensant què farem. O sigui, més amb el de que serà l'aniversari. Doncs ens hem d'esforçar més, que hem de fer alguna cosa més espectacular. No? Doncs, a partir d'allà ja estem pensant. De pensar de fer això a nivell dels establiments això i a nivell de del que pugui ser el tapòdrom o algun acte diferent, a veure, sí, tenim coses en ment. Que... Coses, no les podem demanar, allà, encara però... queda un any. Eh? No, i ja esclar, evidentment, uh, primer hem de deixar passar aquesta. <laughs> ja em queda... que no ens plogui, que tot vagi bé. No, i tot irà bé. <laughs> Haurem d'estar pendents d'aquesta de, desena edició de, de l'any que ve. De moment, ara tenim tot el que ens queda de mes de juny per degustar aquestes 17 tapes que, que tenim enguany per descobrir aquests nous llocs eh, que potser encara no, no ens hem atrevit a entrar-hi, a descobrir-los, a provar-los amb aquestes etapes. Neus, Mercè, moltes gràcies per acompanyar-nos a la finestra, per explicar-nos una mica el que donarà de si aquesta ruta de les tardes i esperem que acabi d'anar molt i molt bé. Gràcies a tots. Gràcies. Nosaltres eh, fins aquí el programa d'avui demà. A la finestra parlarem i coneixerem el brunge electrònic que es farà aquest cap de setmana al Parc Nou i també parlarem de la campanya Catalunya o la família que es fa al llarg de tot aquest cap de setmana a la Garrotxa. Fins demà.